una habanera. Ja que estem així, que és un puesto meravellós, la veritat és que he entrat i és un puesto meravellós. Anem a dedicar-li a Toni, que estarà per ahir darrere, a l'amo del Carxofar, perquè és una cançó de taverna i és de l'Alcúdia de Crispins, poquets i roïns, però més listos que ratolins.